El conjunt d'Oriol Alsina no pot sortir a especular aquest diumenge davant el filial del Saragossa. Amb un empat seria suficient, però una derrota combinada amb victòries de tots els rivals directes deixarien el conjunt escapolat a la promoció de descens. Sembla molt poc probable que es girin en contra totes les combinacions, però els badalonins tenen clar que l'adversari, que té un punt menys que el Badalona, ha de venir a totes per guanyar el partit, ja que l'empat no li val. Aquest fet i els 4 gols que l'equip escapolat va rebre a la primera volta al camp de l'Aragón han de ser elements suficients com per a sortir amb mort en aquest partit de la darrera jornada. El partit decisiu que et marcarà el resultat de la temporada. Hi ha molt en joc, tant per nosaltres com per ells. No? Nosaltres ens hem de preocupar de rendir al màxim nivell, de que els futbolistes estiguin al 100% motivats, que ja crec que no té que fer molta feina perquè ja hi tenen que estar, i a partir d'aquí doncs, fer el millor partit possible per emportar els 3 punts. L'enfrontament entre el Badalona Futur i el Deportiu Aragón es jugarà aquest diumenge a les 12 a l'Estadi Municipal. Es podrà seguir per Ràdio Ciutat i l'entitat escapolada ha fixat a 1 euro el preu de les entrades per poder veure el partit.